Parlem de banca. Presentem Caixa Ontinyent, más que palabras hechos, de José Pla Barber, Cristina Villar García y Ana Batalla Andreu, que ha estat publicat per Editorial Vincle. I parlem amb dos dels seus actors, José Pla i Ana Botella. Benvinguts els dos. José, Caixa Ontinyent, más que palabras hechos. Per què? Pues en aquest títol volíem destacar la discreció dels directius i de Caixa Ontinyent. Ha passat desapercebut el fet de que Caixa Ontinyent s'ha convertit en la primera caixa de l'estat espanyol, i volíem mostrar aquest fet, no? Evidenciar un cas d'èxit d'una empresa de la Comunitat Valenciana en un sector on és molt difícil competir, especialment si eres menut. Un membre del Consell li van preguntar on veia el futur de Caixa Ontinyent, i ens va dir que per a ell el futur no existia, el futur és el treball d'avui, més el treball de demà, més el treball de demà passat, i que realment lo important són els fets i no les paraules. I ens va cridar l'atenció aquesta intervenció i d'ahir va treure el títol. El llibre forma part de la col·lecció Empreses de Vincle. Són uns llibres tots en la mateixa estructura, consten de tres capítols, una història, un model i unes claus de l'èxit de cada entitat, en aquest cas de Caixa Ontinyent. Anna, qui són les fites més sobresalients de la història de Caixa Ontinyent? Lo más importante es el año de cómo empezó Caixa Ontinyent. En 1881 apareció la previsora, que era una institución que pretendía ayudar a la clase trabajadora ante infortunios, cuando no podían acudir a trabajar, canalizaba una parte de su salario para proveerles con una ayuda. Y Caixa Ontinyent pues nació unos años más tarde como Caja de Ahorros y Monte de Piedad para canalizar ese flujo financiero de la previsora. Lo más importante es que durante toda su historia ha estado dando apoyo como entidad financiera al clúster industrial que después se fue desarrollando en la zona. También es muy importante resaltar que en los años 60 empezó su proceso de expansión, que a día de hoy sigue con dos aperturas de oficinas en Valencia en el año 2015. Josep, el segon capítol està dedicat al model de Caixa Ontinyent, també és un model que està tractat des de la vessant de l'estratègia empresarial. Què destacaries d'aquest model? Dins de tots els models de banca que existeixen, hem analitzat el model de banca de Caixa Ontinyent i hem descrit un model de banca tradicional caracteritzat, banca minorista tradicional caracteritzat per dos fets molt importants. Per una banda, la prudència, i per altra banda, l'arrelament local. Prudència en quant a la inversió, invertint en projectes de clients amb una inversió en el sector immobiliari menor que la resta de caixes. Una banca prudent en quant a la captació de recursos a través dels recursos dels seus clients i menys d'acudir als mercats majoristes, i una prudència en la capitalització de l'entitat al destinar la major part dels beneficis a millorar les ratios de solvència. Per altra banda, l'arrelament local, el no eixir de la zona on té implantació i on és coneguda, li ha donat diversos efectes positius. Per una banda, el que els clients són molt fidels, i per altra banda també que el propi control social que fa la Caixa sobre l'entitat fa que les decisions es prenguin en prou mesura i que a banda servisca com a preservar la influència política. A banda d'això, en el model destaquem també els actius actius valiosos que té Caixa Ontinyent, com són els seus recursos humans, no? Els seus treballadors, el seu consell directiu, el seu consell de govern, tots molt identificats amb la Caixa, amb molta expertise financera, dona compte que la major part de l'equip directiu porta més de 30 anys prenent decisions d'alt nivell,
i per tant toquen junts i no toquen d'oïdo des de fa molt de temps. I per altra banda també en el model destaquem les conseqüències del model, no? I les conseqüències del model és el valor que aporta la societat, per una banda en obra social. L'obra social de Caixa Ontinyent s'ha constituït en un autèntic vertebrador de les comarques centrals, 25 centres implantats, una gran quantitat d'activitat cultural i educativa, i a més també l'impuls que Caixa Ontinyent li dona a l'economia de la zona on està, a través de participació en empreses, d'afavorir determinats tipus de programes per a financiar, per exemple, Ontinyent la universitat, o ara està parlant-se de financiar la reindustrialització de les comarques centrals. La pròpia idiosincràsia de la Caixa fa que els seus proveïdors siguin locals, això produeix un efecte arrastre de millora en quant a innovació, etc. Per tant, és un model prou coherent en tot el que és els valors i la compatibilitat de tot. Anna, este model que acaba de descriure Josep, en determinats foros financers, i vosaltres sí que li dediqueu, així parleu d'este fet així en el llibre, és el que se denomina banca avorrida, però vosaltres digueu que de banca avorrida gens, que el que és la banca del sentit comú. Per què? Bueno, yo creo que esto es en los momentos previos a la crisis, ¿no? La banca se diversificó mucho, sobre todo en actividades que no eran core, ¿no? A las entidades financieras, por ejemplo, en el sector inmobiliario, ¿no? Entonces, lo que quiere decir la banca aburrida es que o lo que querían decir con la banca aburrida es que eran bancos que realmente se centraron más en la actividad que ellos sabían hacer y no salieron a otras actividades que a priori reportaban mucha más rentabilidad, mucho más beneficio, pero que después se ha visto que realmente no. Entonces, al final, la banca aburrida, con este término, lo que querían reflejar es que parecía que no se arriesgaban, que no eran innovadores, que no saltaban a otras actividades, pero realmente para nosotros es la banca del sentido común, la banca de la prudencia, de la responsabilidad, porque después se ha visto que era lo que tenían que hacer realmente, ¿no? Que era lo que había que hacer. Josep, ¿y esta prudencia que está diciendo Tana, esa banca del sentido común, será una de las claves fundamentales del modelo de Caixa Ontinyent? Efectivament, el tercer capítol, el que hem tractat de reflectir són les claus estratègiques del model de Caixa Ontinyent seguint els plantejaments de la direcció estratègica, i el que hem observat és que realment és un model coherent, amb una missió clarament identificada per tots, amb una estratègia bàsicament enfocada en un nicho de mercat que és el que ells dominen, que són els ahorradors i les pimes de les comarques centrals, un nicho clarament delimitat, i ells ja han atacat aquest nicho sense eixir-se'n d'ahir, amb una estratègia clara de diferenciació, bàsicament buscant el servici al client. I això el client ho reconeix, i per tant aconsegueixen clients molt fidels que, a pesar que les condicions que ofereix Caixa Ontinyent no siguin les millors del mercat, mantenen el nivell d'activitat amb Caixa Ontinyent. I després, evidentment, l'operativització a tots els nivells funcionals d'aquesta estratègia ha estat coherent i d'acord a aquesta estratègia de diferenciació que persegueixen. Tot això tanca un círcul virtuós on es combina molt bé el que és la part tècnica de la Caixa i la part emocional. El llibre acaba en un model resum on vegem tot aquest fit o ajust de tant el model com l'estratègia. Quedem-se en aquestes idees, en aquesta clau. Caixa Ontinyent, Más que palabras hecho, de Josep Pla, Anna Botella, ha estat un autèntic plaer parlar amb vosaltres i un plaer presentar aquest llibre així a la Fira del Llibre. Molt d'èxit i Más que palabras hechos. Molt bé, gràcies.